Fa 10 anys fer un tractament per a una malaltia mental o de neuropsiquiatria era més complicat per als barcelonins. Estaban en centros fuera de la ciudad de Barcelona, en la zona metropolitana, y se quiso que esas personas volvieran a su entorno más comunitario, más vecinal. El 2008, a iniciativa de les Germanes Hospitalàries, es va posar en marxa aquesta unitat polivalent Barcelona Nord de l'Hospital de la Mercè, al barri de Sant Genís. Inclou una residència per a usuaris que requereixen seguiment, una planta de dependència psiquiàtrica i una secció de neuropsiquiatria que treballa de forma multidisciplinària. Son patologías muy complejas que lo que hacen es afectar a muchas dimensiones del individuo. S'han especialitzat en el tractament del Huntington, una malaltia hereditària que produeix alteracions cognoscitives, psiquiàtriques i motrius habitualment en persones de mitjana edat. Requereix un tractament complex tant per als malalts com per als familiars, difícil de trobar. No hay centros adaptados a estas patologías, no solo el Huntington, sino el tipo psiquiátrico de edad joven. Para los familiares también es muy importante porque necesitamos también estos centros y esta ayuda que nos facilitan para el trato, ¿no?, del día a día. Una altra característica destacada del centre és que durant aquesta dècada a Sant Genís sempre ha treballat per integrar-se amb la comunitat i trencar els estigmes referents a les malalties mentals. La compra del dia anterior la tenim al temps. Ja tenia la llet. ¿La harías? Jo la... Aquí diu que és lo mismo que havia